Ja teniu tot l'arsenal de les votacions a punt? Jo, com veig, ja estic preparat. Els guants, doble mascareta, que d'alguna cosa havia de servir. Això que vaig comprar de Caldó no ho he empleat mai més en la meva vida, més que per té a seva. Un bon abric impermeable, el DNI i la papereta. Jo no sé com putes no han posat els col·legis electorals a llocs més segurs, me caguen judes. Si deia que ja he tingut, cobriríem gran part del territori. Una seria dins els trens, eh? Com que Renfe sempre va tard, mos asseguraríem que podríem votar durant tota una setmana sencera. El segon lloc seria els mítings, eh? Que ara s'han demostrat que són espai anti-Covid friendly. Ara el que a mi me preocupa és com procedirem a votar. Si hem d'anar ben protegits, amb mascareta... Com reconeixeran la foto del DNI amb el rostre de la persona que vota? Ah, no hi havíeu pensat, eh? I tot que sapigueu que jo ja he demanat el DNI a ma mare i pens votar dues vegades. Congo! Sí, però si els tribunals espanyols fan trampes, jo també. Tot hagués estat més fàcil votar de manera telemàtica, a través de Tinder. Que cada partit se faci un perfil i el votant només ha de lliscar per emetre el seu vot. Segur, transparent i fiable. Fiable si els partits posen fotos actuals, que a vegades en comptes de fer crash quan arribes fas paf, saps què t'ho vull dir? No sigui que passi com els de Ciutadanos que posen fotos que han comprat per internet, per tu a dir, mira que han de ser carabassots. Si se fes per Tinder seria fàcil distingir els partits per la foto. A veure, a Junts hi apareixerien a Laura Borràs amb el flequillo d'en Puigdemont. A Esquerra hi apareixerien Aragonès amb 30 monedes i la impressora 3D d'en Rufián per seguir imprimint monedes. Podemos optaria per posar foto o no posar foto, encara no ho saben, però sortiria la frase, aquests són els meus principis, si no les gustan, tengo otros. El PSC optaria per la foto del millor trident del Barça de la història, que és la seva màxima aspiració. El PP està cercant un perfil més extrem que és d'en Abascal. De fet, li han demanat en Marchena, però ho ha refusat. Tots, com no podia ser d'altra manera, posarà la foto de la Sagrada Família. És espanyol, esclar. Sopus Dei, en Franco, els tribunals, el rei i sa mare que els va parir a tots. Com que no quedarà més remei que anar a votar presencialment, jo estic preparat. Que enguany serà complicat. Sobretot, posar la papereta dins la urna, me cago en Déu. Que no hi ha manera, amb els guants i tot, no se pot! Que vull votar! Vull votar! Ah, ets tu! Però si ja vas venir la setmana passada! A s'estalegat que va venir la setmana passada, me'n recordau. Pugem 4 més! No recorda! Quart sense ascensor! Au! Vaig a votar.